Bon dia, llunes i lluneres. Avui no seré jo qui apareixerà al vídeo. Mireu, he eixit al balcó a veure com plovia i mireu què m'he trobat. Mireu quina vista més meravellosa. Les ovelles estan pasturant. Em recorda les meues visites al poble. A vosaltres també? Quan pugeu a Morella, quan pugeu a Borriol, quan pugeu a Cinc Torres, quan pugeu a Xodos, Veieu les ovelles pasturar? Doncs mireu, avui a la ciutat de Castelló, allí per la perifèria, també han eixit a pasturar les ovelles. Necessitem passejar i menjar una mica. Però també ens plau una miqueta. Comencen a caure unes gotetes. Voleu que vos cante la cançó de Chip Chap? Què vos sembla? Vinga, vos la cante. 1, 2 i 3. Chip Chap, Chip Chap, cauen gotes, Chip Chap, Chip Chap, cauen gotes pel terrat. Chip Chap, no m'esguitxes, Chip Chap, perquè estic constipat. Atxas! Ens hem constipat! Ens haurem de quedar una mica més a casa. Però bueno, això passarà ràpid i pront ens veurem i ens abraçarem. Vinga, cuideu-se molt, llunes i lluneres. Vos envio un beset i una abraçada molt gran, molt gran. Vos estime. Adeu. Fins l'altra.